Els impulsors de Viu la Música han presentat el seu projecte a l'Espai Tarambana. Coincidint amb el Dia Mundial de la Música, els responsables d'aquesta nova escola han organitzat diverses activitats relacionades amb la música al llarg de tota la jornada. Aleshores pensàvem que el model d'escola que nosaltres proposem aquí tenia molt sentit perquè és un model participatiu, obert a tothom i molt transversal. El projecte va néixer ara fa 4 mesos i arrencarà les classes el mes de setembre. Viu la Música aposta per un model educatiu totalment pràctic, dirigit a tots els públics i amb classes per a diferents nivells. Aconseguir que la gent s'ho passi bé amb la música al mateix temps que aprenen. Però l'objectiu principal és que s'ho passin bé, no que aprenguin. Llavors intentarem fer les dues coses, però el nostre objectiu és que la gent gaudeixi de la música al màxim possible. El CEIP Mil·lenari col·labora amb el projecte cedint les seves instal·lacions a Viu la Música perquè hi imparteixin les classes. Classes que seran de tot tipus d'instruments: guitarra, piano, violí, saxo i clarinet, entre d'altres.